El Disco Beat també ha començat a donar els seus propis. No? És el tercer aniversari i això esperem que s'allargui molt. Abans dels premis, es feien uns premis que venien molta gent, diguéssim, del món de l'espectacle i, en fi, ara això ja costa més. No? Per tant, Disco Beat ha optat per donar uns premis a la gent d'aquí, a la gent del poble, però també de la comarca. Jo crec que hem d'aplaudir-los perquè realment és el que ens interessa, no? Que donin premis a la gent d'aquí i que es facin coses per aquí. Així que demano un fort aplaudiment pel Josep Maria, pel Tomàs i per l'Amadeu per haver tingut aquesta idea de donar aquest premi. Abans de començar, però, també volíem fer un reconeixement a un home molt important a la comarca que fa dos dies ens ha deixat, que era periodista, que realment doncs, va estar molt vinculat també a Disco Beat, però també a l'esport local i comarcal. Ell va estar molts anys vinculat, per exemple, al 3 de 8, a Calafell Ràdio, sobretot. Un home molt bo i que aquí a Disco Beat també li volem reconèixer doncs, la seva tasca. Es va morir, com dic, fa dos dies i volem donar un fort aplaudiment al Ferran Rodríguez, que allà que sigui. I ara també voldríem fer una menció especial a tot l'equip de Disco Beat, que aquesta setmana, que aquesta setmana i darrera setmana lluiten per fer passar doncs, les ballades com són la Enca, el Joaquim, l'Oriol, la Tània, el Rubén, el Víctor, el Jonathan, el Carlos, l'Anny, l'Alberto, l'Omar, l'Estefania, la Marta, el Gerard, la Maria, la Lídia, la Iram, la Sara, la Cristina, el Xavi, el Rafa, el Marc i companys de Benet, la Violeta, el Carlos, l'Albert, la Maica, l'Amadeu i el Pep, i el Tomàs. I molts més que han anat participant d'aquest projecte durant aquests 3 anys. De tots ells, però, 7 porten des del minut 0 aquí a Disco Beat, des que es va tallar la cinta. Per això volem que vingui aquí amb nosaltres, que els donem un record, en aquest cas, el Joan Carles Gené, el Candu. La Maite Papiol, el Joaquín Cachinero, el Javier Portillo, l'Ani Rojas i la Lídia Carrasco. Sisplau, a veure si tots 7 poden estar aquí. Ensenyeu la gent, ensenyeu. Poseu-se més endavant, sisplau, poseu-se més endavant, no passa res, que no es menjaran. Hola, hola, hola. També volíem arribar aquest dia tan especial per tres persones que han estat des del primer dia apostant per un nou oci a Calafell. I són aquestes tres persones que des del moment 1 han estat aquí amb una il·lusió, amb una empenta, amb unes ganes perquè tot això sigui possible. I que perquè tothom, cadascú de vosaltres esteu aquí i que podeu gaudir d'una sala elegant,
generosa i que tothom pugui estar aquí de manera molt alegre i disfrutar cada dia d'aquest moment. Darrere de tot això hi ha un esforç increïble dia a dia que m'agradaria de tot cor que féssim un gran aplaudiment a aquestes tres persones valentes, generoses i que tenen una il·lusió increïble per portar endavant una cosa tan difícil com és Discovic a la fi. Treballadors que dia a dia estem aquí, hi ha tres personetes que cada dia tenen mal de caps i porten això amunt. Es diu, jo crec que són una mena d'herois que estan darrere, sempre amb un somriure a la cara, i que és increïble tot allò, aquest treball que estan fent, que no es veu, no es veu, i que és tan maco que us dono les gràcies a tots tres per ser tan valents en aquest món tan difícil davant una crisi bestial i que aposteu com un poble com és Calafell. Moltes gràcies. Us fem entrega també un obsequi, no ho sabíem, perquè seguiu amb aquestes ganes, amb aquesta empenta i que aquesta il·lusió que teniu mai sigui una flama que estigui tot el dia fent foc. Gràcies i fins molts anys i que estigueu aquí davant de tot això. Gràcies. Unes paraules, Tomàs, aquesta trajectòria. Jo tinc una pregunta per tu, molt fàcil. El segon aniversari va estar com? El segon aniversari se'ns va passar del calendari, no vull? Però què tal tot? Com ha projectat aquest tercer aniversari? Bueno, amb moltes ganes de continuar endavant, perquè com deia el Javi, perquè no ho sapigueu, és la meva parella que m'aguanta cada dia i té una paciència com un castell. Perquè això es pateix, això es pateix. Gràcies. Doncs bueno, ràpidament, a veure, lògicament doncs és un esforç molt gran el que s'ha de fer com qualsevol empresa de qualsevol àmbit, no? Però bueno, és un projecte que va ser molt agosarat. Molts de vosaltres ja vau estar el dia que ho vam posar en marxa i bueno, realment la il·lusió aquesta no l'ens han tret. Aquesta no l'han tret i és una lluita molt gran la que hem d'anar portant cada dia amb tothom, però aquí estem i tirarem endavant amb moltes ganes, nous projectes, noves il·lusions. Hi ha una cosa que si la volíem dir que està a puntet, cosa d'un mes o així, ampliarem aquí al costat, perquè vam agafar una casa aquí al costat i farem una terrassa nova perquè pugueu sortir a els que vulgueu, al pedrac, i aprendre alguna cosa més tranquil·lament, el que li agradi un ambient una miqueta més, una música més tranquil·la i etcètera, i això està al caure, així que aviat ho veureu. Gràcies, no m'enrotllo més. Aquesta aposta a llarg termini, com veu Tomàs, s'ha de tirar endavant, s'han de fer apostes molt fortes. Sí, la veritat és que potser no era el millor moment perquè la gent estava molt espantada en fer coses noves i realment potser sí que era una colla de temeraris, no? Però vull dir, des del primer dia ha quedat una cosa molt clara i és que no és el que fas sinó els companys de viatge des del primer dia i em sembla que és la gràcia de fer qualsevol cosa, no el que fas sinó en qui. I realment vull dir, hem fet un bon equip, la gent que hem anat tenint per aquí realment han sigut pràcticament una família i això al final es nota. Agraïm. Molt bé, molt bé. Hem dit que vagi molt junts amb tu. Jo el conté, no hi ha cap problema. Anava a dir que Maria també s'ha cuidat una mica dels espectacles, no? Per tot. Sí, la veritat és que ho fem entre tots, ho fem amb moltes ganes, molta il·lusió i molt agraït que estigueu tots aquí. I ells ja ho han dit tota la resta, doncs moltes gràcies per venir. I comencem per un home que és capità del primer equip
que el Club Patí Calafell és el Premi Disco Vips a l'esportista local. És el capità, com dic, del primer equip del Club Patí Calafell i per la seva llarga trajectòria en el món de l'hoquei patins, avui té que estar aquí com a esportista local, en Sergi Romeu. Sergi, ja sé que et costa, però ens has de dir unes paraules. Què representa per tu el premi? Perdoneu, perquè estic una mica fònic. No tenia res preparat perquè no m'han volgut dir què és venir aquí. I bueno, donar les gràcies a Disco Vips per patrocinar el club, a la Junta Gestora perquè està fent una bona feina, al president Rafael Soler, i bueno, doncs moltes gràcies. Molt agraït per estar aquí i res, felicitar a Disco Vips pel tercer aniversari i que en facin molt més. Perquè cada dissabte estiguem aquí. Gràcies, Sergi. És el Premi Disco Vips a l'esportista nacional. Aquest premi recau en un penedesenc i veí de Sant Jaume dels Domenys pel seu palmarès com a jugador del Futbol Club Barcelona i per la seva important contribució a que sigui el millor equip del món. Ell és el Marc Bartra. El Marc tenia un compromís, està a Sitges amb un sopar de... Sí. A la una estarà aquí amb vosaltres, però fins a la una no podrà arribar. Ja sabeu que ell sempre ve i està aquí moltes vegades. Per tant, però recollirà el premi l'Oriol Vila, que és un íntim amic d'ell. Oriol, on estàs? Endavant, Oriol. Continuem endavant i anem ara al Premi Disco Vips al polític local. Regidor de l'Ajuntament de Calafell a la legislatura 2011-2015. Responsable de l'àrea de medi ambient. Per la seva professionalitat, entrega i valua personal per sobre de qualsevol ideari polític. És en José Antonio Jiménez. Sí que tenia unes paraules, no? Bueno, sí, no tenia res preparat, em van trucar, bueno, de fet em van enviar un WhatsApp que tenia que estar aquí, sí o sí. Jo estava a Andorra aquest matí i, a veure, molt agraït part d'aquesta aventura que van començar aquestes tres persones. Jo em vaig ficar també amb el camí. Hem estat una temporada lluitant una mica per poder doncs fer això una realitat, ha sigut un esforç d'ells. Jo només doncs, he estat al costat d'ells, he fet la meva feina, que era escoltar i ajudar, i res més. Doncs amb això crec que també hem fet una bona amistat i a continuar no 3, sinó 300 anys. Moltes gràcies. Anem continuant. Ara, Premi Disco Vips a l'empresari local. Per la seva entrega i dedicació de l'històric bar Cocteleria Bora Bora des de l'any 1979, a l'antic Parabara, obert l'any 63. 53 anys de dedicació i actualment regentat pel seu fill Toni. Encara que sempre la trobeu al peu del canó. Ella és l'Antònia Sanz. Antònia, endavant! Antònia, què t'has preparat? Una alegria molt gran. No tinc peu per parlar, estic molt aquí. Estaves esperant el Marc, però, eh? Jo també, és veritat. Amb el Messi millor, també, eh? Home, però el Marc és molt important, eh, Antònia? La veritat, no està. El Marc és molt maco. Molt bé, que et sembla aquest ple. Una sorpresa molt gran. Tu i jo no l'esperava. Estic molt xerrada. Si encara estàs al peu del canó. Home,
Intento. Molt bé, doncs, un fort aplaudiment per l'Antoni. Premi Discovix a l'empresari comarcal. Pels seus 100 anys d'existència celebrats el passat any 2014. Empresa familiar amb projecció internacional que aposta per la innovació del món del vi al cava. Tenint en compte tots els valors tradicionals de la terra i col·laboradors imprescindibles de moltíssimes iniciatives empresarials i associatives de la comarca. Premi Discovix a l'empresari comarcal per Vins i Caves Gener Ventura. No ha pogut arribar, doncs li guardarem el premi si abans d'acabar encara puguem estar aquí. Continuem endavant i ara el premi és de Discovips a tota una trajectòria. Premi Discovips d'honor a tota una trajectòria. Per la seva dedicació i entrega junt amb el Josep Mèlic i família del centenari Forn Bolet, establiment emblemàtic que va marcar la història dels forns de pa de Calafell. Premi Discovips d'honor a tota aquesta trajectòria per la Teresa Bolet. Continuem endavant ara amb el Premi Discovips a la Cultura Local. Entitat centenària fundada l'any 1914 i per la seva trajectòria i dedicació al cant coral i activitats tradicionals del municipi com les caramelles i la festa dels Tres Tons, entre d'altres coses, entre d'altres cants corals. Premi Discovips a la Cultura Local per aquests 100 anys al Cor Orfeó Calafellenc. En nom del Cor Orfeó Calafellenc rebrà la seva presidenta, la Janet Santó. I ara unes paraules de la presidenta. Moltes gràcies, no m'ho esperava. I, bueno, ja ho sabeu, qui vulgui vindre a cantar el coro, esteu tots convidats a vindre i a cantar. Molt bé, un aplaudiment. Bé, continuem endavant i ara fem el Premi Discovips al polític comarcal. Alcalde del Vendrell, del 79 fins al 94 i del 2013 fins a l'actualitat, va ser secretari general del Departament d'Economia i Finances de la Generalitat, del 2003 al 2010. Per la seva estimació, aportació i trajectòria en el món polític local i nacional, Premi Discovips al polític comarcal Martí Carnicer i Vidal. Bé, no? Les paraules són d'agraïment. Sempre que un doncs, li reconeix una mica la feina, doncs sempre s'ha d'agrair. I aquesta feina nostra és complicada, difícil, i en els moments actuals podem encara una miqueta més. Però en fi, sempre s'ha de dir que la fem voluntàriament i amb molt de gust. Moltes gràcies. Moltes gràcies també. Abans hem dit que teníem el Premi Discovips a l'empresari comarcal, que hi ha arribat. Premi Discovips a l'empresari comarcal Vins i Caves Gener Ventura. Recull el Gerard Gener. També unes paraules, Gerard. Bé, doncs, ha estat tota una sorpresa, això. El Tomàs em va dir alguna cosa, però és que no sabia res. Bueno, moltes gràcies per donar-nos aquesta menció, aquest reconeixement al nostre celler. Ens sentim molt vinculats
amb el vostre projecte també, des de que vau fer la reapertura fa 3 anys, ens hem estat al vostre costat i bueno, fins i tot hem fet promocions conjuntament i bé, doncs molt, molt agraït i esperem continuar col·laborant per molts anys més. Moltes gràcies. Premi Disco Vips a la Cultura Nacional. Companyia Catalana de Teatre fundada l'any 1980 a Sitges. Pels seus 35 anys de creació pròpia en grans produccions transgressores i originals. I per suposat, perquè són els padrins de la nova era Disco Vips, des del dia que es va obrir les portes al juliol del 2012. Premi Disco Vips a la Cultura Nacional per La Cubana. Estaran amb nosaltres acompanyant-se el Mont Plans i l'Anabel Cotosal. Bueno, ja sabeu que l'Anabel és una calafellenca. Anabel? Molt contenta d'estar aquí a Calafell. Bueno, dir-vos que el Jordi, que és el director de La Cubana, no ha pogut venir, el disculpem. Ho farem arribar a l'oficina, això estarà a l'oficina amb tots els premis que tenen. L'altra padrina de, que vam estar aquí a l'estrena tampoc ha pogut venir. La Txell tampoc, però bueno, jo no teníem res preparat, però estàvem allà sentades i us veia els tres i penso que bueno, La Cubana són tres socis. Les Tresines són tres Tresines. El tricicle, pensàvem, la trinca. El número 3 és màgic, funciona. Tres empresaris valents. 3 anys. El tercer aniversari. Bueno, us desitgem, no 3, 30 i molts més. La Santíssima Trinitat. No pararíem amb el 3. El 3 és màgic, però... porta sort. Sí, tindreu molta sort i esperem que bueno, molta vida al Vips i que us vagi molt bé. No? Que arribeu als 30 i més. Els 300 ja ho ha dit aquell noi, el 300 ho veig difícil, eh? El 300 no ho sé. Però el 30, no ho sé. El 30 potser sí, no? Sí. I molt contentes d'estar aquí de fer-nos padrines. Sí. Som les padrines. Som les padrinetes. Abans em comentava la Mont, que ja fa molts anys que havia vingut a Calafell, Mont, si te'n recordes, vas amb aquest espectacle, que era el començament que començava, amb el Coma i el Coca Negra. Ella diu que té una anècdota d'aquí a Calafell. Bueno, tinc una anècdota. A veure, per La Cubana Calafell és molt important, perquè, i per mi personalment també, perquè després vaig fer una obra que es deia Xeslom i també augmentava molt. Va ser dels primers bolos que vam fer quan érem molt joves, tots érem molt joves fa més de 30 anys, no? I vam venir a Calafell i vam fer una obra que es deia Comem el Coco Negro, que era rara, a veure, perdoneu, jo ho entenc perfectament el que va passar perquè l'obra era rara i enganyava, eh? I ho fèiem tan bé que tothom s'ho creia. I bueno, començàvem, teníem un número de vedets que sortíem així. Anàvem de vedets, o sigui, ensenyant cuixa i pitar, i pit. Eh? I a la primera fila hi havia una parella i diu: "Oh, Josep, que són belles! Lletges! Oh, que lletges!" Perquè, és clar, érem la paròdia de les vedets grans. Nosaltres érem joves i boniques, però la paròdia que feien. Bueno, i després, doncs, quan s'acabava, diguéssim, tota la part de vedetismo, entrava un moment en què havíem de desmuntar perquè ens n'anàvem a Santiago de Compostela. I el tot anava avall, o sigui, traiem totes les cortines, ens traiem les plomes, ens traiem... I la gent va començar a protestar i es van posar d'esquena a l'escenari. Això és una de les coses que no s'havia vist mai, és nou, diguéssim, és una cosa especial de Calafell, vull dir, no ho fan enlloc més del món, però ho trobo molt bé i molt agosarat quan una cosa no t'agrada. Jo crec que és una de les coses que hauríem de fer, girar-nos-hi d'esquena. Jo ho reivindico des d'aquell moment que vaig descobrir que es podia fer,
porque hi havia les cadires aquestes que de plegables, es poden... no eren còmodes, i llavors tot el que és moviment. I també vull comentar una cosa, aquí en un... Té, aguanta'm això que pesa, eh? Ja està, eh? No, perquè és igual, que som l'última, no? És que ens han deixat al final perquè em sembla que ja d'això, que ja... No, però vull fer un homenatge a la que era la vedette més gran del Cómeme el Coco Negro, que és la Carme Montornés, que ens va deixar ja fa anys, però just acabar el Cómeme el Coco, pobreta, es va morir i encara la trobem a faltar. Però la Montor feia de supervedette. Però ella de normal era molt normal, i portava unes ulleres molt gruixudes i tenia molta calor i es posava de qualsevol manera, anava amb unes faldilles d'aquelles, i el muntava perquè vam muntar a l'aire lliure, oi que era aquí l'aire lliure? I es va posar un mocador d'aquells amb els quatre nusos aquí, això. El mocador amb els quatre nusos i les ulleres i estava cosint i venia la gent a veure a on li havia tocat la cadira. Perquè això també no ho fan a gaires llocs, però aquí a Calafell també ho fan. Arriben abans i miren a veure on els ha tocat la cadira, no? I va entrar un senyor gran, molt gran i meu. A veure, on té jo, on té... Vaig entrar per aquí. I teníem les fotos dels artistes posades. I va veure i li va agradar molt la supervedette. I li diuen a la Carme Montornès, que estava amb el mocador i els quatre d'això i les ulleres, i diu... Perdoni, senyoreta, la supervedette quan arriba? I la Carme Montornès fa... Ui, aquesta, l'última! I bé, tenim records molt divertits de Calafell. Gràcies per ser com sou i per donar-nos el que ens heu donat, i gràcies a vosaltres i gràcies a tothom. Gràcies. Moltes gràcies a la Montplans i a l'Anabel Cotosaus per estar aquí en nom de la Cubana. Per res més, finalment, com diem en nom de Disco Beats, us volem donar les gràcies a tots els amics i clients que ens heu acompanyat aquesta nit per la vostra fidelitat amb tots nosaltres. Jo crec que podríem dir ells, això, no? Tanmateix, agrair a totes les empreses i proveïdors amb els quals treballem, i especialment amb les que avui han col·laborat a fer possible aquest acte, com han sigut Hostelmar, Gené Ventura i els restaurants La Dama Roja, Eusebio i Joila, els quals també es treballa junt durant tot l'any per oferir el millor servei en aquesta sala. A tots, moltes gràcies per la vostra presència i que per molts anys es pugui fer aquest acte. Gràcies a tothom, i ara a continuar ballant i a gaudir de Disco Beats. Gràcies, bona nit.